L'acte d'hissar l'estelada a la plaça d'Europa de les Nacions, de Banyoles, és una altra de les accions de l'Assemblea Nacional Catalana de Banyoles. De fet, és una de les accions que ens ha portat més temps. Tot i així, a nosaltres ens sembla que com a assemblea hem de ser, si no bel·ligerants, si ferms, en aspectes en els quals es demani un cert posicionament de les institucions. De fet, una de les, per dir així, feines de les assemblees territorials és apretar o demanar a les institucions que se signifiquin. En aquest sentit, s'havia demanat a l'Ajuntament que es posés una estelada ben a prop de l'Ajuntament. Això en principi és complicat perquè s'està refent i remodelant tota la zona de front de l'Ajuntament i llavors es van demanar 3 o 4 punts. Al final se'ns va concedir el punt de baix de la plaça d'Europa de les Nacions i bé, amb molta il·lusió vam preparar l'acte aquest. A més, ens coincidia que era cap a finals d'agost, principis de setembre, i per tant ho podíem fer coincidir amb la Diada. Es va pensar que el millor dia seria més que el dia 11, que tots estàvem molt embolicats amb l'acte de la Diada, el dia 10 era un bon moment, i així ha estat. El dia 10 hem alçat l'estelada a la plaça Europa de les Nacions, un acte molt simbòlic, sens dubte. Aixecant estelades no aconseguirem la independència, potser se'ns diu, però sens dubte és una manera de recordar i de fer patent quina és la voluntat d'un poble, quina és la voluntat d'un municipi, quina és la voluntat d'unes institucions, d'una entitat. I aquesta manera de posicionar-se i de fer-ho visible és el que també fa que sigui molt més clar i molt més contundent el missatge del que volem és ser un país lliure. Ja es posarà bé, ja es posarà bé. Que portes per aigua si no estàs. Bon cop de fals defensors de la terra.